volia dir que en primer lloc que estava molt agraït que se m'hagi convidat en aquestes jornades, unes jornades històriques. Jo estic una mica com un peix fora de l'aigua perquè no és realment el meu tema l'antiguitat tardana, però sí que com a estudiós del món antic i del territori era un treball que m'interessava, que en part també ja havia fet. És una feina aquesta de l'estudi del territori de l'antiga ciutat d'Ègara, que porta ja molts anys de tradició, i en realitat jo el que vull avui aquí una mica és fer una reflexió al voltant d'aquests precedents, tenint en compte una visió general i el que potser a vegades ens falta als que treballem al món antic, que és sortir de l'espai concret del nostre racó i intentar fer una visió més àmplia de la problemàtica i, per tant, en part hem d'inserir Ègara en el context de les ciutats imperials, de la crisi de les ciutats, dels models de ciutat i, per tant, de model de territori. Per sort, partim d'uns treballs anteriors. Jo l'any 1999, amb la Gemma Garcia aquí present, vam fer ja un article a la revista Terme, però des d'aleshores, i ja molt abans, evidentment, hi ha hagut els treballs fonamentals de l'Antonio Moro, aquí present també, que estic molt content de trobar-lo, Francesc Florença, en Tuset, en Joan Oller, que va fer la tesi. No he posat aquí, però podria posar altres noms. La Marta Flores va fer també una tesi del territori del Vallès. I potser havia d'haver posat aquí, però ja que no els poso els hi dic, a totes aquelles desenes d'arqueòlegs professionals que han treballat durant molts anys a la zona del Vallès i que a vegades la seva feina s'ha estat poc visible en el món de l'acadèmia, que abans parlàvem, i han fet una feina bàsica perquè sense totes aquestes excavacions preventives o fins i tot programades, sense aquesta arqueologia professional tampoc haguessin pogut arribar aquí. També una idea important és que potser el territori egarenc no és tan excepcional com a vegades hem pensat, o la ciutat d'Ègara, sinó que el que hem de parlar és d'un sistema, que és aquest sistema urbà del món romà, que és una mica el que després ens ajudarà a explicar la realitat egarenca. Aquest sistema, el que anomenem el món romà, sobretot el món imperial, es basa en la idea de la ciutat, la civitas, com a entitat territorial, i hem d'entendre que una civitas no és la traducció de ciutat, com fem normalment, sinó que en realitat és la idea d'una comunitat política que, per tant, té una ciutat, una urbs i un territori. De tota manera, el que és una civitas és una comunitat de gent. És una població organitzada al voltant d'una èlit. La èlit és un element bàsic, o elit, i una població dependent, uns grups, treballadors, classes mitges i una part important de treballadors dependents. Un territori d'una civitas pot ser petit o gran, la urbs també pot ser petita o gran i fins i tot tenim urbs que en realitat només és un petit espai públic. És el model que alguns historiadors hem anomenat la ciutat o la civitas sine urbe, la ciutat sense nucli polític, que en realitat fa referència a un nucli polític mínim, però algun element ha d'haver-hi en aquest nucli central. De fet, quan nosaltres pensem a la zona de Catalunya, hem de pensar que al mapa de les civitas o de les civitates no hi ha cap ciutat que realment coneguem el perímetre aproximat o el perímetre real. I nosaltres el que estem intentant és reconstruir un puzzle del qual en realitat ens falten moltes peces. És també important el procés de gènesi d'una civitas. La civitas sorgeix com a resultat de la intervenció entre el món indígena i el romà. És una relació dialèctica entre els nouvinguts i les poblacions locals i aquesta evolució no sempre és igual, no és uniforme ni és unívoca, sinó que hi ha molts canvis. De tota manera, en la major part de les ciutats catalanes hi ha un precedent ibèric, un òpidum més proper o més lluny, a vegades és un jaciment que s'ha traslladat, 4 o 5 quilòmetres, però en realitat el que és important és que al final, quan entrem sobretot ja a època imperial, a partir d'August, s'acabarà imposant un model basat en una racionalitat romana. I aquesta racionalitat té una sèrie de punts claus. Per una banda, el model urbà, entès com aquesta xarxa de cèl·lules, de nuclis administratius que anomenem civitates, la propietat privada, l'estructura de la terra i l'estructura desigual de la terra és un element bàsic d'aquesta estructura nova imposada per la presència romana, un pas dels drets locals que desconeixem al dret romà, pot ser un dret romà o un dret llatí, és a dir, les formes jurídiques que gestionen aquest nou territori, i al final, en el món romà, la difusió del model del fundus, la propietat, i vincular també ell al model de la vila. És molt tradicional, després ho veurem entre els arqueòlegs, parlar molt de les viles, però en realitat el que és l'entitat important de l'estructura romana no és la forma
pràctica de concreció d'uns edificis, sinó que el que realment és la base d'aquest model de la ciutat és la propietat, el fundus o praèdia, amb diferents noms, que és la propietat privada d'un personatge. És evident que els territoris del nord-est es van incorporar progressivament a aquestes novetats, donant lloc a un model nou que coneixem bastant bé, allò que dèiem al principi, aquest model general, a partir de fonts com els agrimensors, els agrònoms o els historiadors. Aquest seria el model tradicional que tots coneixem, un nucli urbà i un territori, i com a territori us he posat aquí una vila una mica ideal, aquests nuclis rurals, residencials, amb una part urbana dedicada a l'oci, al luxe, i una part productiva dedicada a la producció. El món aquest de les ciutats romanes, aquesta xarxa de ciutats, el tenim molt ben documentat en aquesta famosa taula de Peutinger, una còpia medieval d'un mapa romàntic on tenim aquests nuclis. Veiem aquí uns petits puntets que són els nuclis nodals de les ciutats més importants i les xarxes viàries que els uneixen. I a l'esquerra tenim aquest mapa que va fer fa molts anys amb Miquel Tarradell, on va marcar de cada ciutat romana un límit. Per cert, ara fem el centenari de Miquel Tarradell. I el Miquel Tarradell fa molts anys va presentar aquest mapa de ciutats amb un radi de 40 quilòmetres, que ell va considerar un radi aproximat d'una ciutat, que ell és un mapa que el va utilitzar simplement per demostrar com la zona de Catalunya realment eren poques les zones que estaven a més de 40 quilòmetres d'un nucli. És a dir, la idea aquesta d'una xarxa que administra, que controla un territori, era bastant bona. Us he marcat aquí a Egara, ja veieu que és una zona que hi ha moltes ciutats, evidentment la Laietània és una zona molt més densa, i aquest mapa ens serveix per entendre aquesta idea, però a la vegada aquest mapa el podem criticar. És molt fàcil criticar 50 anys després una feina, però jo crec que és una feina molt valorable. Però què podem criticar? Bé, això és un model. En realitat, les civitates són un model molt més complicat del que creiem. Això és un treball d'uns historiadors anglesos dels anys 30. Simplement ens parlaven de les entitats administratives romanes i ens ensenyaven com, per una banda, tenim les que serien les ciutats autònomes o les entitats autònomes, la colònia i el municipi. Això és el que nosaltres sempre anomenem ciutats, però tota la dreta, si veieu, tenim tot el que serien altres models territorials. Les ciutats estipendiàries vol dir les ciutats que paguen un tribut, les ciutats d'origen indígena, vicus, castellum, són entitats menors administratives, però que no tenen la capacitat d'autonomia per interactuar directament amb l'administració romana. Necessiten una entitat major. Fins i tot el model de ciutat, colònia o municipi és més complicada. Aquí tenim els documents dels agrimensors, uns autors molt complicadets d'època imperial i tardana que ens parlen de com Roma gestiona el territori, són uns tècnics del territori. A la dreta tenim un mapa de Catalunya d'època medieval on surt Narbona, Bàrquino, una mica la idea aquesta dels cercles, és un document molt famós, simplement el poso perquè es vegi aquesta imatge de les entitats, que encara existeix en època tardana i a la tradició manuscrita, i a l'esquerra tenim aquí un dels còdex dels agrimensors, on ens fa un dibuix d'una ciutat on veiem diversos nuclis. La ciutat no és només un nucli, sinó que veiem diversos nuclis emmurallats dins d'un territori, una pèrtica, amb muntanyes, vies, una zona centuriada, és a dir, dividida octogonalment, altres zones no. És a dir, que realment el model de la ciutat ja de per si és més complex del que teníem. I passaria el mateix amb el model de la vila. En realitat el que tenim és unes formes de propietat que es projecten en una xarxa de jaciments, però aquests jaciments no són homogenis. La vila és una part del que podria ser una estructura de la propietat. És una residència senyorial, però tenim molts altres tipus d'explotacions. Els he posat aquí aquest mapa del Maresme, on es veuen els puntets vermells, el que semblarien viles, i en verd, el que els arqueòlegs interpreten com a nuclis secundaris. Aquí està la xarxa de propietats, però realment la xarxa de propietats és molt difícil d'identificar arqueològicament perquè no sabem realment si cada un és propietari, els dependents són serfs o dependents o rentistes o personatges que estan arrendant una finca molt més gran. Això no en tenim la informació que ens agradaria tenir. Aquí tenim les viles, el Maresme, el Torrellauder, Can Ferrarons, viles espectaculars, però tenim petits establiments que podríem anomenar tuguris, petits establiments agrícoles com els Vidals, centres productius especialitzats com el Morer, zones de premsatge. És a dir, que realment la xarxa arqueològica dels jaciments imperials va molt més enllà del simple model de la vila. Però, evidentment, això forma part de propietats.
i de propietaris que gestionaven a partir d'aquests establiments la seva propietat, la seva finca, la seva riquesa. Per sort per nosaltres, perquè si no estaríem molt perduts, tenim alguns documents que ens ajuden una mica a entendre com funcionava això. Si una ciutat, una civitas, sempre nosaltres traduïm com a ciutat, però en realitat civitas ja hem dit que és un model més complex. Si una civitas és una república, és una entitat autònoma que té un sistema de govern local, realment el que està és organitzada al voltant d'unes èlits, que són els decurions, magistrats amb diferents càrrecs, però tots ells formen part d'aquest senat local, la major part dels quals tenen una important capacitat econòmica que els hi prové de la seva renda, bàsicament de la terra i bàsicament d'aquests fundi, aquests conjunts de propietats que tenen. Tenim un document a Itàlia, que són els Alimenta, aquí tenim la tàbula de Velella, no em liaré molt, simplement era un sistema de crèdits que en època antonina es va posar en marxa, on es donaven crèdits als terratinents a càrrec de l'emperador perquè amb aquests rèdits s'alimentessin els infants d'una ciutat que havien quedat orfes. I això és molt interessant, però no ens interessa. El que ens interessa a nosaltres és que aquest sistema de crèdits es feia a canvi o en base a la propietat fundiària de cadascun dels propietaris. És a dir, l'emperador va donar crèdits en funció del cens. Qui tenia més terres podia demanar més crèdits i en funció d'aquests crèdits pagava i això és el que se n'anaven als Alimenta. El que és important és que aquests Alimenta han permès conservar els censos d'algunes ciutats. Coneixem 2 o 3, perquè com que els crèdits anaven en funció de la propietat, a la inscripció que commemora l'Alimenta apareix el cens. I el que tenim és, per sort, una estructura de la propietat de l'elit, però que és la major part dels terratinents, d'una ciutat romana. Teniu aquí la inscripció i a l'esquerra teniu el llistat. I què tenim en un exemple de llistat? Tenim que cada propietari no té una finca, en té moltes. I cada finca té un nom, que és el que s'anomena el vocàbulum fundi. Què vol dir això? En el moment de l'organització inicial d'una ciutat, de la seva configuració jurídica, cada propietat va rebre el nom del primer propietari, Fundus Sellanus, Fundus Cornelianus. I aquesta finca és la que queda en el cens, perquè el cens ha de tenir l'inventari de totes les propietats, perquè amb això es paguen els impostos. En posterioritat, en el món romà hi ha herències, compres, vendes, hi ha molts canvis de propietat, però es respecta el nom inicial de cada propietari. Per què es respecta el nom inicial de cada propietari? Perquè és l'única manera de tenir controlar el cens. Si no, cada 2 anys o cada 5 anys hauríem de fer una taula nova. I el que es dediquen a fer el cens és llistar qui és el propietari i quins noms de finques té. Hi ha molta més informació, no entrem en detall, perquè es diu què produeix, quina renda dona, és a dir, realment és un cens fiscal. Això ens ho expliquen també les fonts, aquí tenim el Digest, on ens explica que cada propietari té el nom, ha de dir quins veïns té, ha de dir a què es dedica, i això és la forma censualis, diguéssim, el mapa del cens. Això, en el cas de Velella, ha permès conèixer bastantes coses d'aquesta ciutat. Un 3,5% de la població té un 21% de la terra. Hi ha un propietari que té un 12% de tota la terra censada. És un model complicat. Hi ha ciutats que tenen terra a Velella, hi ha terres que són públiques. 12% de les terres limiten amb terres de l'emperador. Però el que veiem és que hi ha una estructura de propietat piramidal on una èlit, que és aquest 3,5%, té una part molt important de la terra. I el que és important és que a Velella s'ha aconseguit fer un mapa de les propietats, perquè aquests noms de cadascuna de les finques, Sellano, Corneliano, Velletellano, Domitiano, han quedat a la documentació romana, però també a la documentació medieval, i molts d'ells han arribat a la toponímia actual. De manera que podem una mica identificar les finques d'aquests primitius o aquests propietaris originals. Això és el que s'anomena en termes llatins alager arcifinius, és a dir, la terra que no s'ha delimitat d'una manera sistemàtica com una centuriació, sinó que s'ha delimitat o pels límits naturals o pels límits de propietat. Els agrimensors, aquells manuscrits que els he ensenyat abans, aquí tenen un mapa, un dibuixet de l'època on apareix Fundus Temasianus, Fundus Priscilianus, Fundus Petronianus, és a dir, el nom de cadascú, i et fa uns dibuixos irregulars per dir que cada finca té una manera diferent. Per tant, la terra està organitzada pel domini, per la propietat, i cada fundus manté el nom del primer propietari.
Aquí tenim un altre mapa on ens diu la terra assignada per professiones. La professió és la declaració que es fa en el cens. Per tant, aquí ens està dient que aquest territori estava organitzat en funció de les propietats privades de cadascun dels individus. Anem una mica al cas que ens ocupa, el territori del nord-est, de la zona d'Ègara. A veure, en primer lloc, el punt de partida de tot aquest model, evidentment, s'inicia amb la romanització, però en realitat es concreta sobretot a partir d'August. I això nosaltres començarem, perquè no ens en podem anar més enrere. Per què a partir del moment d'August? Doncs perquè és el moment on catalitzen moltes pautes que venien d'època anterior, però sobretot ho veiem perquè és un moment de fundació de nuclis urbans, de consolidació jurídica d'alguns nuclis preexistents, creixement econòmic, gran moment de la producció del vi, que evidentment en el Vallès és un element que ens interessa, i això marquen una sèrie d'elements especialment significatius a nivell històric. La fundació de Bàrquino, un element important que després el reprendrem, Bàrquino és una colònia immune, vol dir que els seus habitants no pagaven tribut, a totes les províncies es pagava un tribut per la terra, excepte les ciutats que explícitament eren immunes i Bàrquino era immune. És el moment de la municipalització d'altres nuclis, Baètolo i Luro, Ausa segurament, també dret llatí, i què passa amb les entitats menors? Home, no només aquí al nord-est, sinó a molts altres llocs, és un moment on tenim els primers indicis d'unes fórmules urbanes, però que no gaudeixen d'aquelles fórmules que veiem a l'esquerra, colònies o municipis, sinó d'aquelles fórmules menors, ciutats estipendiàries, comunitats tributàries. Lligat a això també és el moment de l'eclosió de les viles, és a dir, és quan comencem a trobar aquests assentaments romans que són tan indicatius de les formes de propietat, que no són únics, però que evidentment ens mostren una nova èlit que es projecta sobre el territori. La consolidació del dret romà en aquesta àrea suposarà per primer cop, des de la conquesta, l'aparició de la propietat privada, del dominium i, sobretot, la seva formulació jurídica. Per tant, el cens. És el moment que s'organitzaran els censos per primera vegada en aquests territoris. Censos a la romana, evidentment. Parlarem de tota aquesta zona, la Laietània, que és una zona que ja ho avanço, és una zona que sempre dependrà d'una manera o una altra de Bàrquino. A partir d'August, Bàrquino és el gran motor de tot aquest territori. En època d'August podem fer aquest mapa de les ciutats on tenim la colònia de Bàrquino, municipis de dret romà Baètolo i Luro Blanes. Ara sabem que Auso és un municipi llatí en aquest moment i tenim uns nuclis que en aquest moment no tenim ben documentats, Caldes de Montbui, Ègara i Sigarra, que després sabem que seran municipis, però que en aquest moment Augusteu no sabem què són, no ho tenim documentat. De fet, Ègara sabem que serà un municipi flavi. Però és important que Bàrquino, que és la fundació d'aquest moment i que sens dubte va comportar una gran reorganització de tot el voltant, són personatges que s'adscriuen a la tribu Galèria, igual que els municipis de la costa, i hem de tenir en compte que en aquests nuclis interiors, entre ells Ègara, el que tenim documentat són membres de la tribu Galèria. Això ho trobem a molts llocs de la zona de Citerior. Està dient que hi ha gent que arriba, adquireix la ciutadania romana en nuclis que no són encara nuclis municipals o colonials, però ja estan adscrits a una tribu, per tant han rebut la ciutadania i ens està parlant d'unes preentitats urbanes. No sabem de quin tipus, tenim un gran llistat que podríem posar-li molts noms, però és igual perquè no sabem quin posar-li, però està clar que està indicant que ja hi ha canvis en aquests nuclis. A partir d'aquí, en època Flàvia, aquestes ciutats a l'interior, ho sabem segur en el cas de Sicarra, Prats del Rei i d'Ègara, seran municipis llatins i és probable que també ho sigui Caldes de Montbui. Aquí ja tenim el model del cens. Aquí, sens dubte, ja tindrem aquest model amb aquestes pautes, amb aquest Ager Arcifinius, les propietats delimitades, etc. Bé, l'existència d'una colònia i municipis que es segreguen al voltant no és una novetat, no és un únic a Bàrquino. Tenim aquí el cas d'Écija, on és una colònia de fundació augustea com Bàrquino i del qual coneixem nuclis menors que són municipis flavis i que ens demostren el mateix. Quan es va fundar aquesta colònia hi havia unes ciutats estipendiàries, dependents, tributàries, que queden vinculades a la colònia nova, però que no tenen encara autonomia. L'autonomia costarà 50, 60, 70 anys. Seran els municipis flavis. En aquest moment, si tornem ara al cas de Bàrquino, és important perquè en el moment de l'establiment d'aquest sistema el que hi ha és una delimitació del territori, perquè la nova colònia de Bàrquino s'ha de delimitar. I aquesta delimitació
la tenim documentada amb aquest famós terme augustal de Montornès, que no ens diu de quins límits són les ciutats, però que ens parla d'unes ciutats en aquest moment, i d'aquests límits augusteus en tenim molts. Us he posat aquí a la dreta altres, d'altres llocs de la península, simplement per dir que la necessitat de delimitar aquests nous espais a mesura que neixen o creixen o catalitzen nous nuclis és un fenomen ampli que passa a tot arreu. La imatge nostra és una mica quieta, és una mica aturada. La visió del món romà és molt més dinàmica, hi ha canvis contínuament i això ens ho demostra. El límit aquest de Montornès no sabem ben bé què delimita, però evidentment ens està delimitant aquesta gènesi d'aquests nuclis, no diré ni molt menys que sigui el límit d'Ègara, segurament com si un podria ser Baetulonensium, el límit dels de la costa, però en tot cas ens està dient que evidentment hi ha canvis territorials. I un element important, a vegades l'arqueologia, petits jaciments poden ser molt importants si els sabem valorar. Ja fa molts anys, Miquel Gorrera, Francesc Florença, els companys d'Àtics van excavar aquest límit de propietat a la zona del Maresme, que és un límit, tal com ens l'expliquen els agrimensors, que es delimitava la propietat amb una sèrie de boques d'àmfora tallades posades en una fossa, que és una estructura arqueològicament mínima, però què ens està dient? Ens està dient que en època augustea, això és augusteu, per primera vegada s'estan fent límits jurídics de propietats. Això és molt difícil trobar arqueològicament, però no és casual que sigui augusteu. En el moment que es posa en marxa el cens, és necessari que delimitem les propietats, perquè això és la base del sistema. I per casualitat n'hem trobat una. Anem a Ègara. No tenim cap dubte que era una Quivitas, però també una urbs. Bé, primer capítol, les fonts literàries. A veure, les fonts literàries són una mica complicades, no hi entrarem gaire. Ègara com a tal no surt, en surt Egosa dels Castellani, Eraga dels Ilergets. Tots sabem que Ptolomeu és una font molt polèmica, molt confusa, té molts problemes, també hi ha la qüestió de rubricat, ara aquí no hi entrarem. En tot cas, el que passa és que no tenim un mapa complet, això ho podem saber. Podem dir que Ptolomeu ens mostra, amb les seves equivocacions, que el mapa de les ciutats romanes de Catalunya no el tenim complet, tenim informació que no ens quadra. I no és només Ptolomeu, recordeu que Mela ens parla de Súbir, Tolobi, ciutats que no podem identificar. Per tant, volem fer un puzzle, però ens falten moltes peces. Si ens n'anem a l'Ègara arqueològica, i tenint aquí l'Antonio i la Gemma no penso entrar-hi gaire, evidentment, tenim elements d'època anterior, d'aquest establiment ibèric mal conegut de molt petites dimensions. D'època a l'imperial tenim ja més estructures, no les explicaré jo m'he limitat a buidar bàsicament els seus treballs de la Seu, aquestes zones de Sitges, algunes d'Òlia, petits dipòsits, i aquesta zona, aquesta domus, aquí tenim alguns d'aquests dipòsits, que podria ser una residència, podria ser per alguns una vila, no hi entrarem ara. És evident que com a nucli urbà són estructures molt justetes. Per tant, ens diuen que hi ha alguna cosa, però aquí no veiem cap element que ens pugui fer pensar per ell mateix que podem estar davant d'una ciutat. Tenim elements reaprofitats d'algun edifici que podria ser funerari, que a més sembla que venen de Bàrquino, i tenim, evidentment, ja en parlarem després, aquests pedestals que ens parlen d'aquest nucli polític, aquest municipi Flavi, i algun que no és pedestal, que també sembla un material molt oficial. Arqueològicament, per tant, no hi ha indicis de l'existència d'un nucli urbà, jo tampoc hi veig ni d'un centre públic administratiu, hi ha un espai residencial, podria ser un espai rural, hi ha una àrea funerària que tampoc és explícitament urbana, i per tant el que tenim és unes inscripcions que tampoc és un únic, perquè tenim Prats de Rei, on tenim uns decurions cigarrenses que parlen d'un municipi, i també realment Prats de Rei, hi ha la part antiga ibèrica republicana, però la part de l'imperial tampoc sabem on és. Si ens anem al territori, que potser és el que m'interessa més parlar, jurídicament, en època augustea, hauria de formar part d'una comunitat estipendiària, amb aquests personatges de la tribu Galèria, segurament vinculats a la colònia de Bàrquino. Aquesta vinculació la coneixem a través de la documentació antiga. Això ens parla del que són les ciutats contributes, és a dir, les ciutats que depenen. Aquests nuclis que no són autònoms i que, per tant, depenen d'un nucli que els hi fa aquest rol d'intermediari entre la província i aquestes comunitats. Plini ens diu que a Citerior hi ha 166 comunitats contributa d'altres. N'hi ha moltes. Això explica per què moltes d'aquestes ciutats contributes, o aquestes civitatis estipendiàries contributes, en època Flàvia, degut a la seva promoció i a l'interès de les seves èlits, acaben esdevenint un municipi de dret llatí. El que passa que a vegades s'ha comentat que en el cas d'Ègara o d'altres ciutats del Vallès, això es faria segregant
nuclis que pertanyien al territori de Bàrquino. Jo això ho veig impossible. No hi ha res impossible, i menys quan parlem d'hipòtesi, però molt difícil, perquè recordem que Bàrquino té un territori immune, que no paguen, que són gent que estan exempts. Si els agarencs pertanyessin al territori de Bàrquino serien immunes, en el moment que passessin a ser un municipi flavi serien tributaris. Per tant, no té massa sentit la idea aquesta d'una descatalogació. És més lògic pensar que aquestes ciutats satèl·lits de Bàrquino eren comunitats contributes, vinculades, i que en un moment donat s'independitzen i esdevenen municipis. El fet que fossin contributes podria explicar que fossin de la tribu Galèria, ho tenim també en el cas d'Elx, no em vull ara allargar, però sabem que Elx té els contributi icositanis d'Icosi, que els tenim documentats a les inscripcions d'Elx i és molt clarament de la mateixa tribu, per tant, això explica la mateixa tribu, i en un moment donat aquesta gent es promociona a època flàvia. Les promocions flàvies normalment donen lloc a ciutadans amb la tribu quirina, aquí no hi ha tribu quirina, molt poca, per tant, aquesta gent ja són ciutadans abans, és aquest model que dèiem anteriorment. Què passa a nivell de l'arqueologia, del territori agarenc? A veure, és molt difícil valorar l'extensió del territori agarenc, segurament ocupava una part important del Vallès Occidental i potser també de l'Oriental. És un territori ric en viles, però també en altres tipus de centres productius. Ja hem dit que la vila no és l'únic model de territori o de projecció arqueològica de les formes de propietat. I nosaltres tenim informació arqueològica i històrica d'aquest sistema. Aquí us he posat els treballs del Joan Oller. La zona d'Egara es veu clarament una zona molt rica a nivell de viles i centres productius. Això és època d'August. En època Juli i Clàudia, evidentment, encara s'incrementa. I hi ha una diapositiva que és important de Joan Oller, que és només centres dedicats a la viticultura, que fins i tot n'hi podria haver algun més, que ens demostra que realment una part molt important d'aquest territori està dedicat a la producció del vi en aquesta època. Aquí us he posat alguns exemples de viles, la famosa de l'Aiguacuit, Can Bosch, que té una zona també que es va excavar amb uns petits banys, hi ha algun fragment funerari, però no només hi ha viles, això són tota la zona de forns documentats a Catalunya, teniu a la zona del Vallès, la zona d'Egara, una important densitat, i tenim aquí Can Jofresa, tot això ho coneixen molt bé els arqueòlegs del territori, la Salut mateix, que hi ha també una zona de residència, però també una zona de producció de vinya, Sant Pau de Riu-sec, i us he posat aquesta troballa dels últims anys de Can Gambús, excavat per diversos equips, últimament ho han excavat també els companys d'arqueòlegs.cat, que és un llarg canal d'aigua neta, d'aprovisionament, que és una obra d'infraestructura realment molt notable, que ara aquí teniu les excavacions, aquí teniu la planta amb aquests pous per netejar, que ens estan parlant d'una simple obra rural i que realment és una canalització impressionant que porta l'aigua a Can Feu, segurament també a Riu-sec, que és un centre productiu. Per tant, no tenim dubte que aquí hi ha unes èlits importants, terratinents, amb unes importants, diguéssim, rendes, perquè l'arqueologia ens ho demostra, ho veiem clarament. He posat alguns exemples com podríem portar altres. Si ens n'anéssim a Rubí, igual, tenim molts nuclis molt interessants d'aquest moment, i Can Cabassa, després en parlarem, és el lloc medieval campaniano, que és un topònim romà, després en parlarem, on tenim no només també estructures, sinó també fins i tot alguns elements epigràfics que ens parlen d'aquestes famílies que estan sobre el territori. Responen a aquest model de la gran propietat. Perdoneu. Llavors, qui ocupava aquestes finques? A veure, és difícil de dir, però l'estudi toponímic ja ens ha ajudat des de fa alguns anys a intentar identificar aquells noms de propietaris. Es tracta de, com us ensenyava en el cas de Velella, aquests fundus seianus, fundus cornelianus, que donen el nom al lloc, perquè la base és el radical, és el nom de la família, més aquesta desinència anus, que indica propietat. Fundus seianus, que és el fundus de Seius. És el model de la Guerra Artifinus que treballem des de fa uns anys i que nosaltres vam fer una feina intentant veure com en el territori de la Laietània teníem molts topònims d'aquest tipus originats en noms de propietaris romans que ens podien... Són els documents que en època medieval parla de locus, terminus, territorium, amb aquest sufixe, però que no eren només topònims, sinó que una part molt important estaven documentats a l'epigrafia de les ciutats, bàsicament Bàrquino. És a dir, tenim, posem per cas, un Liciano, són licinis en tenim molts a Bàrquinos i tenim també el topònim a la zona de Granollers. Domezar, això ve d'un Domitianus, és un Domitius, tenim molts Domitius a la zona de Bàrquino, etc. Això és una mica el que hem fet amb aquests topònims existents. La major part d'aquestes famílies també es dediquen a la viticultura, és també un element claríssim
del territori de la Laietània, i nosaltres hem vist com les estampetes de moltes de les àmfores corresponen amb aquests noms de famílies de les èlits epigràfiques i de les finques. Aquí tenim una mica aquest mapa de topònims i ho he dividit una mica a la zona sud, la zona del Llobregat, Miciano, Minicis, Titianis, Valeris, etc. I a la zona d'Egara i també a la zona del Vallès, doncs anem aquí, Marcianus, Bugoniano, Bugonià, Galiano, Galià, etc. Campanyano, que l'hem indicat abans. És a dir, hi ha realment una densitat molt gran que pot ser una mica la forma com se'ns ha conservat l'estructura de la propietat d'aquest origen, d'aquest cens original. Ens agradaria identificar aquests llocs amb nuclis concrets, no sempre ho hem aconseguit, però els hi poso algun exemple. Aquest Pauliniano, l'actual Polinyà, que segur que tots els hi sona, en el jaciment, justament a l'església, es va trobar una teula d'època imperial amb un Pauli, que segurament és l'origen d'aquest Paulinianus. I aquest Paulinianus no és un personatge desconegut, sinó que el tenim documentat a Barquino, és un amic de Licini, Licini II, que justament és el topònim que tenim al costat. Licini Pauliniano, és a dir, podem intentar, almenys a nivell hipotètic, reconstruir aquestes formes de propietat. El que ens interessa d'aquest esforç o d'aquesta proposta no és tant la identificació de tots els topònims, sinó veure com realment es correspon la toponímia que trobem sobre el territori amb les grans èlits que trobem a les ciutats, i bàsicament Barquino. Això ens està demostrant que l'èlit de Barquino realment és l'èlit no només a la colònia, sinó que la seva projecció sobre el territori abasta tot el que és la zona de la Letània i, per tant, també la zona d'Egara. Passem ja al període tardà. A partir del principi del segle III sembla que a moltes civitates els nuclis polítics, les urbs, les urbes, entren en crisi. És un model que coneixem bé a través de la història, la crisi dels curials, la crisi dels decurions, la crisi d'aquest model evergètic i el canvi d'aquestes èlits locals o per una administració militar provincial, normalment des de les colònies, o directament per la desaparició d'alguns d'aquests nuclis polítics. Coneixem casos de crisi molt evident, com Iulia Líbica, aquest Municipium Segarrensis, Caldes. Hi ha traslats, per exemple el cas d'Empúries, que té un trasllat de la ciutat de la Neàpolis cap a Sant Martí, és a dir, hi ha petits moviments, i en alguns casos hi ha abandonaments. El millor cas és la Vitolosa, que és un nucli polític amb 2 termes i un petit fòrum d'època Flàvia i Augustea espectacular, que realment s'abandona. I abandonaments d'aquests n'hi ha molts, Los Bañales, Santa Cruz d'Eslava. Alguns d'aquests jaciments val la pena anar-los a veure. Santa Cruz d'Eslava, no sé si han vist la foto, perquè es veu tot enfonsat, és aquesta imatge decadent de la ciutat que s'abandona. El nucli administratiu no es perd, però el nucli urbà clarament es perd. Podria ser el cas d'Egara, d'on no tenim masses dades del segle III o IV com a nucli, com a centre urbà. Hi ha continuïtat, evidentment, al poblament, però no en el nucli polític, que tenim aquelles estructures que no tenim molt clares què són, i podien haver-hi petits desplaçaments. El cas, per exemple, d'Empúries, que sembla que realment hi ha un petit desplaçament de la Seu cap aquí a Santa Margarida que semblen indicar les noves troballes. Si veiem una mica, molt ràpidament, el que tenim a nivell arqueològic al centre, hem vist que hi ha un espai religiós previ, que després en parlarà la Gemma, per tant no parlaré gaire. De mitjans del segle IV a mitjans del segle V hi ha aquestes estructures que s'anomenen preepiscopals, que semblen respectar estructures anteriors a l'orientació, i realment sembla que hi ha algun tipus d'element religiós. No sabem si és una petita església de la Domus, però en tot cas hi ha tombes, per tant hi ha aquest espai, però a nivell administratiu, urbà, seguim amb aquest enigma. Un element anecdòtic, aquesta famosa lauda sepulcral, aquest Cecilius, bé, si mirem l'epigrafia de Barcelona, els Caecilis hi són molts, per tant, seguim una mica amb aquesta projecció territorial d'aquí cap a un país, que podria ser aquestes grans famílies que segueixen detentant el poder. I el que és important és que la crisi urbana no implica la crisi del territori. Al contrari, és un moment de creixement de moltes viles, no només al Vallès, sinó a tot Catalunya, d'època severa fins a època de Constantí, i això a l'Àgora Garensis es constata. Tenim indicis de continuïtat o fins i tot de creixement en molts jaciments en aquests moments, segle IV i V. Per tant, sembla que Barquino manté el seu nivell administratiu, Barquino és potent, però aquestes activitats menors és possible que el seu rol tributari i fiscal hagi estat assumit pels propietaris, pels fundi. Els censos, d'alguna manera, han desaparegut d'aquests petits nuclis i han passat a un cens més general que pot ser un cens, per què no, de la colònia o de les èlits. Això permet, o potser fa, que Barquino recuperi sobre aquestes zones una preeminència
però en realitat no és Bàrquino, són les èlits de Bàrquino. En realitat les èlits de Bàrquino ja estaven aquí. Per tant, és això que hem de pensar. No tant en els elements administratius, sinó realment, finalment, són els mateixos personatges. Una mica el territori, de nou aquí l'aigua acut, he posat aquí algunes fotos dels treballs de Jordi Roig perquè ha fet unes bones recopilacions, però són excavacions de molts altres equips. Rubí, no parlaré gaire de Rubí, però Rubí té molts elements molt significatius com aquestes zones de termes del nucli. Bueno, Can Sant, què hem de dir, no? Sant Mena, Can Palau, una sèrie d'estructures, home, que ens poden documentar moltes coses, però com a mínim una èlit territorial notable que es manifesta d'aquestes maneres. He posat aquest exemple de Can Colomer perquè també ens interessa, perquè és un nucli productiu, tardà, que té un origen a l'imperial, però que en època tardana segueix funcionant i del qual s'ha trobat aquest segell d'aquest personatge, Neus Rubri Severus. No està clar si el segell és l'imperial, tot i que ha sortit en contextes tardans. En tot cas, és aquesta èlit local. Aquí tenim un ciutadà que està marcant una sèrie d'elements, no sabem si és el pa o el que està marcant, en tot cas, o potser produccions, però en tot cas ens mostra com la forma de propietat, aquestes èlits continuen sobre el territori. I d'aquests segells al Vallès en tenim uns quants. A la Bastida, que és un jaciment molt similar a Can Colomer, les seves estructures són molt productives, tant en un lloc com un altre tenim aquest segell d'un personatge que, evidentment, han de pensar que és el propietari, que segurament no és el que està aquí en els llocs productius, però és el que segurament detenta la propietat d'aquests nuclis i, per tant, ens permet veure aquestes èlits tardanes que realment tenen continuïtat. Aquí teniu un altre segell de Montornès, és a dir, és un fenomen que trobem en altres llocs, i si anem a Can Cabassa, també tenim un segell tardà que ens demostra també aquesta presència d'aquestes formes de propietat administratives. Això és el sistema del cens que hem vist abans, amb un material ric a nivell militar, que sí, nosaltres veiem unes estructures de propietat potser una mica simples, però darrere hi ha un fundus, hi ha una propietat que segueix produint i que dona lloc a unes viles, que no sempre les coneixem, però que si no estan per aquí han d'estar al voltant, que demostren l'existència d'aquestes èlits. I a Can Cabassa el mateix. Tenim aquests segells, potser d'alguns dependents, però que ens estan parlant que aquest model continua funcionant. Ja per anar acabant, aquí tenim un mapa simplement de viles, reaprofito aquests treballs de Jordi Roig simplement perquè es vegi que hi ha molts viles i centres productius. Podríem anar també a algun altre mapa, si passa la diapositiva, d'esglésies, però jo aquí ja no hi entraré gaire, simplement hi ha una gran concentració de llocs cristianitzats a la zona del Vallès, per tant, és una zona d'èlits riques, d'èlits potents, que adopten aquestes noves formes, i hem de tenir en compte que el model segueix existint, és a dir, no només tenim èlits al territori, és més, nosaltres el que normalment trobem són aquests grups de dependents i serfs, totes aquestes persones abocades que últimament apareixen a les Sitges, que ens estan mostrant uns canvis en unes formes productives, però on es mantenen les formes de propietat, on hi ha canvis en alguns elements, però finalment estem parlant d'èlits i de serfs, és a dir, que en el fons han canviat algunes coses, però tampoc han canviat tants. Aleshores, ja com a conclusió, en època tardana, és evident que tindríem també la continuïtat dels noms dels fundi d'època a l'imperial que continuen en època tardana. És a dir, aquests noms que vèiem que existien, que són originals, si continua el topònim és que en època tardana continuen funcionant. De fet, jo crec que la major part d'aquests topònims el que ens estan demostrant que ens estan documentant són els territoris, potser fiscals, o els territoris en mans d'alguns grans propietaris que actuen com a districtes territorials. Com a districtes, quan hi ha les ciutats en part secundàries o han desaparegut, on tenen un rol molt petit, segurament aquests districtes territorials, potser en mans d'un propietari, que evidentment ja no s'anomena Aemilius ni s'anomena Galius, el nom és l'original, però que segueix existint com a districte, és el que organitza aquest territori. Aquest Campanianus, que és la zona de Can Cabassa, aquest Paulinianus, que és Polinyà. És a dir, jo crec que en època tardana és justament quan aquests districtes tenen més importància i veiem que això és una estructura, és una xarxa. És a dir, això ens pot reflectir aquest cens tardà, per dir-ho d'alguna manera. Us he posat aquest de Vila Milans perquè és una vila aemiliana on coneixem aquesta taula d'altar d'una època posterior, però és d'aquest moment tardà, amb aquest Fèlix. Aquest Fèlix podria correspondre al propietari d'aquesta finca d'una època tardana, que evidentment no es diu Vila Feliciana, sinó que manté el nom original, però que en realitat està parlant d'un districte, d'un personatge, evidentment, terratinent, que es manifesta d'aquesta manera, com els de Can Palau es manifesten amb els seus sepulcres monumentals o d'altres punts es manifesten amb els seus banys d'època tardana.
Els límits del bisbat de Gara, ni idea. He posat aquí aquesta proposta del Martí Bonet simplement per entendre que segurament sí que hauríem de pensar en una laietània interior. La laietània interior seria el que podria respondre a la posterior gènesi d'un bisbat territorial. Sabem, després se'n parlarà, i no sóc jo un especialista, que és un bisbat nascut potser per un atzar successori, però el que és important és que un cop es crea, aquest bisbat ja no es vertebra segurament davant d'una quívitas existent o una quívitas molt menor, sinó que es vertebra al voltant d'una èlit rural important, una èlit territorial que té finques i que té uns nuclis productius molt importants i que, per tant, permeten mantenir un territori productiu que pot, lògicament, ser canalitzat o ser administrat o ser, d'alguna manera, tutelat per aquest nou bisbat. I això és el rerepaís de Bàrquino. És a dir, això no en tenim cap dubte. Ja per acabar. A veure, a nivell d'URBs no em complicaré molt la vida, simplement diré que penso que no hi ha dades noves, per tant estem una mica en la mateixa situació que estaven els últims anys, amb una novetat, que això sí que s'ha de dir. Últimament s'estan estudiant bastant els espolia, és a dir, en època posterior, aquests materials que es reaprofiten en èpoques posteriors, clar, això ens posa una mica en solfa també alguns dels elements que tenim a la zona de Sant Pere. Alguns són clarament espolia, com van arribar, si són d'allà, és una polèmica que segurament els propers anys hi haurem de pensar. En tot cas, el que no hi ha dubte és que la quívitas de Gara ocupava un territori més ampli on estava Terrassa, on estava Egara. Una altra cosa és si el nucli polític aquest de Gara estava a Sant Pere o podia estar en un lloc proper. Això, ara com ara, penso que ho tenim encara una mica irresoluble. En època baix imperial és evident que el lloc està ocupat per un centre rural notable o potser per un petit edifici que dona lloc a un edifici religiós. Aquest centre pertany al territori de Gara, per tant, això s'agregarà quan hi hagi la nova seu, serà el lloc on s'establirà aquesta nova seu. Sobre aquí s'edificaran els edificis episcopals ben documentats i el territori de Gara segueix sent un territori molt potent a nivell rural. Tenim viles, tenim granges, tenim centres productius, per tant, el bisbat es pot mantenir perquè és un territori ric que segueix aportant una riquesa i que segueix tenint una èlit local. Els bisbats, evidentment, són una nova manera d'organitzar el territori, la quívitas ja no és un model operatiu i així com Bàrquino coincideix una cosa amb l'altra, doncs aquí sembla que realment no coincideix. Per això no és cap novetat. Es coneixen bisbats erigits a partir d'urbes, és el model, si volem, més habitual, però hi ha bisbats erigits a partir d'altres formes, d'altres interessos, d'altres punts d'atracció, el de la Seu d'Urgell, que després ens en parlarà en Carles Gascon, però també el d'Osma i altres que sorgeixen realment per l'existència d'una èlit potent local. També és evident que Gara mantindrà una forta dependència amb Bàrquino, però això ja no és una novetat d'ara. Això ja hem vist que ve d'època imperial i com a mínim d'època augustea. I el que és evident és que la riquesa d'una part dels terratinents del Vallès podia explicar, a banda dels episodis puntuals que expliquen la gènesi d'aquest bisbat, la consolidació d'un nou bisbat. Quan un veu la riquesa de les viles tardanes o de les propietats i aquell nucli o aquella xarxa de fundi, doncs un se n'adona que és realment un territori ric. I bé, finalment, aquest tema dels espolia, hi hauria explicacions per explicar per què es porten, per exemple, els pedestals en aquest punt, perquè seria una manera de legitimar un punt que és un punt que es vol legitimar en un moment molt clar. Jo penso que ara, de tota manera, no tenim elements ni per dir-ho ni per no dir-ho. Penso que ara com ara mantenir que en el lloc de Gara hi ha el nucli imperial és una hipòtesi molt vàlida que té l'evidència que han aparegut allà. Si algun dia es pot documentar que algun d'aquests pedestals ha vingut d'un altre indret, doncs potser això podrà explicar perquè no hem trobat elements més antics. Però bé, canviar una hipòtesi per una altra hipòtesi que tampoc està demostrada tampoc ens porta a gran cosa i ara com ara simplement plantejo, no plantejo jo, ho han fet altres investigadors, l'element aquest que realment els espolia serà un tema que s'haurà de treballar perquè evidentment poden explicar alguna de les aparents contradiccions que tenim. I bé, ja està. El municipi aquest Flavi podia haver arribat al segle V d'una manera que no ens ha quedat documentació, ha passat en altres llocs. Jo penso que realment no massa, aquest rol l'ha agafat Bàrquino i és que a partir d'un determinat moment la Seu pren aquest paper capdavanter i això en època postislàmica canvia i això podria explicar alguns d'aquests moviments o alguns d'aquests canvis. I ja està, per part meva, crec que ja no tinc cap diapositiva més, ara això es nega a avançar, però si me la passes ja... Res més.
Amb això acabo. Moltes gràcies.